Quantes coses, que és que explica'ns, per a la gent que no et coneix, explica'ns un poquet què és el que fas, on treballes la terra. Pues bueno, què faig? Digueren que podria dir que sóc llaurador o aspirant a llaurador. Eh, un poc el que faig és que me dediqui al conreu bàsicament de verdura i hortalissa per l'Horta Nord de València, Meliana i Alboraya, i bueno, pues algo més en el que és el poble meu, que és Algar del Palància, que està un poc més amunt, carretera de Terol, i bueno, ahí ja no és hortalissa, hi ha altre tipus de cultius, com és les garroferes, oliveres, taronxar, i algo de nespre i poca cosa més. I bueno, pues això és un poc així a dos pinzellades a lo que me dedique. Després el meu dia a dia lo que són les tasques pròpies del camp, no? I... Dime. Però, Richie, tu dius que eres aprenent de llaurador, però ja portes més de 4 dies. Sí, més de 4, sí. I més de 8 també. A veure, jo en concret és com en si pues, farà ja vora 18 anys. Però per què dic que soc d'aprenent? Per què me preguntes això, no? Perquè crec que el que és el concepte de llaurar no és algú que es posa a plantar i a treballar la terra i a produir el que la terra ens dona. El concepte de llaurador per a mi va molt més enllà d'això. Per a mi n'hi ha una part molt important d'arreplegada de coneixements tradicionals, coneixements camperols, d'arreplegada de... Bueno, en aquests coneixements estan tant els coneixements agronòmics com els coneixements culturals, per a una conservació de lo que és l'essència d'aquestes labors agrícoles, de lo que és la custòdia d'un territori, el que és la conservació d'unes llavors i, bueno, en definitiva, és tota una tasca d'una vida. Aspire a que algun dia, pues, quan tinga més canes de les que tinc ara, puga creure'n que es comença a ser llaurador. Perquè se feu una idea, quan parlen alguna de les persones majors que n'hi ha per ací, te diuen que llauradors, en tota la contorna esta, i quan ens referim a contornar estem parlant d'Alboraya hasta Massamagrell, a lo millor queden 2, no queden més. I, clar, quan te ho està dient una persona de 80 anys, que a més sap una barbaritat i que ha nascut en una eixa baix del braç, que no és el meu cas, te canvia la perspectiva. Sí, has dit una cosa molt important, no? Parlaves de la custòdia del territori i parlaves de moltes funcions que van més enllà de simplement el crear aliment, no? El produir aliments. Els que se dediquem al turisme i els que dediquem en el meu cas, sobretot, no? Que el que fem són visites guiades per l'horta, insistim molt en això, no? De que la feina que feu els llauradors és molt important perquè tot el que ara vegem, no? Pues aquesta casa que està ahí, els camps que n'hi ha al voltant, tot aquest paisatge no existiria si vosaltres no us alçareu tots els dies a les 6, a les 7 del matí o inclús abans i fareu la feina que feu. És a dir, al final, ja de per si l'alimentació és important, no? Però tota la resta de feina que fa el llaurador és fonamental. Sí. No pots deslligar una cosa de l'altra, Miquel. Seccionar les coses al final mos fa tindre les coses incompletes i quan algo està incomplet està en desequilibri i si algo està en desequilibri no pot funcionar o acaba caiguent, no? Pot per inèrcia continuar un temps però arriba un punt en el que les coses s'aturen i no és simplement, és el que estem parlant, no? És una tasca... Dime. No, volia preguntar-vos
un poco m'estàveu portant tot el tema de la pandèmia, del confinament. Ho estava comentant un poc en la presentació, no? Que el tema dels mercats, tu eres membre del Mercat de la Terra de Roca, ara no es pot celebrar i evidentment pues, imagino que hem de buscar alternatives per a la venda. Bueno, com ho portem? La nostra realitat ha canviat poc en un sentit, que és el que continuem eixint a treballar, continuem rodant per ahí. Vulguis que no, som una activitat essencial que s'ha menyspreat durant molts anys, que se li dona poca importància, però bueno, al final les coses en la història són cícliques i podem passar sense moltes coses que cada un qualificarà com vulgui o conforme considere, però sense menjar no podem passar, no? I en aquest aspecte la nostra marxa ha canviat poc. En lo que sí que ha canviat és un poc en la manera de fer arribar el resultat de la nostra feina a la gent, no? O la gent que tenim més a prop, la gent que tenim poc habitualment de consumidors, consumidores. I allà ha sigut pues, una adaptació a la carrera, pressa i corregent. Ja heu vist que, per exemple, en el meu cas, jo no tinc Instagram, no tinc Facebook, no tinc coses d'estes, entonces pues una companya m'ha hagut de posar un poc en l'Instagram del mercat i jo així tocant botons, que no sé molt bé el que tocava, que si la connexió... Bueno, al final les situacions, els aprenentatges venen moltes vegades per obligació, perquè t'has d'adaptar i en una situació així tots s'han d'adaptar. Nosaltres hem hagut d'adaptar-nos també i el que abans era pues, espais com els que utilitzaven de via pública per a fer mercats, ara en un primer moment per responsabilitat, per poder continuar donant un servei a tanta gent que ho necessitava, que ho necessita i que ens ha vingut acompanyant durant tots aquests mesos, aquests anys, pues serà acostar-los aquests productes bàsics al seu domicili. I, bueno, com fer això també és tot un procés que han tingut que crear i que posar en funcionament. I setmana a setmana anem adaptant-nos, anem tractant de millorar coses, anem corregint errades i bueno, ha sigut un poc el canvi més important, no? L'adaptació. T'escolta molt baixet. No sé si és un problema meu o general. No sé la resposta que ens està mirant, però t'escolta molt baixet. Volia preguntar-te també si alguna persona que s'està veient vol fer alguna comanda tant teua o com d'alguns companys del Mercat de Roca, què poden fer? Vale, pues no sé, vaig a alçar un poc més la veu per veure si me sentiu un poc més fort i me col·loque el micro més a prop també. Vale, millor. A veure, dos coses. Vale, me preguntes un poc de com podem fer per arribar hasta nosaltres. Bueno, pues a través de... Jo no en tinc, però el mercat sí que té un Instagram, un Facebook i una pagineta. Ahí ens poden seguir un poc en el dia a dia, en el dia a dia de l'horta, de la gent que estem en l'horta, i de les activitats un poc paral·leles a lo que és el mercat o que venim fent dels companys i companyes del mercat. Ahí nosaltres el que hem fet és llançar un poc l'oferta de gran part dels companys que participen del mercat i el dijous a primera hora està disponible a través d'aquestes plataformes i fins el dissabte a la nit pues, la gent pot accedir un poc a aquests productes, no? a aquesta oferta. És el repartiment a domicili. Exacte. I el dimarts, al llarg del dia, se fa aquest repartiment a domicili. Sempre en la filosofia, les premisses i bueno, pues, lo que és un mercat de la terra o que és la filosofia del nostre mercat. ¿Vale?
Per a qui no el conegues, parla'm una miqueta del mercat. On funciona, on pot vindre la gent a veure'l o a comprar, evidentment. Bueno, com un mercat de la terra, com el seu nom ja ens està un poc marcant, són mercats en els que es tracta de posar en valor tant el que és el producte local com el que són els productors i les productores de la zona o locals i el que és tota la cultura agrària. ¿Vale? Seria posar un poc en valor, en el nostre cas, la cultura agrària tradicional valenciana. ¿Vale? I en el nostre funcionament, la nostra manera un poc d'entendre el mercat és que és un mercat participatiu, en el que tots formem part i les decisions són compartides i el tenim ubicat en espais enmig de l'horta. En la peculiaritat, la singularitat que això suposa, que estem dins de lo que és la ruta de l'Anell Verd, dins d'un espai tan peculiar com és el nucli de Roca, que avui per avui, conjuntament amb Magüella i segurament Massarrotxos i no sé si m'atreveria a dir alguna més, quasi que deixaria inclús altres pobles de València, com Borbotó, Benifarat o Carpesa, segurament també. Sí, que ja que bàsicament la gent continua majoritàriament visquent de l'horta, tenint activitat majoritària en l'horta i estan integrats en un espai al mig de l'horta. És una singularitat, també comporta certes dificultats a l'hora de que no és un lloc on hi hagi un trànsit majoritari. L'altre espai que tenim és més prop de Meliana, però també és al mig de l'horta. I ahí fem, a banda de lo que és l'activitat de mercat de productors, fem diferents activitats, val? Perquè al mateix temps que Horta Viva nosaltres entenem que no és simplement la tasca de produir, sinó que també és la tasca d'aproximar la nostra feina i el que n'hi ha darrere la nostra feina a la gent i que la gent estigui propera a nosaltres i nosaltres properes a la gent. És una tasca d'educació, és una tasca cultural. Són moltes coses, Miquel. És un mercat que està, i en això crec que està molt ben plantejat, per no anar i comprar i anar-te'n a casa com si anaves a una botiga, sinó l'anar, passar el matí o esmorzar o fer una volteta i crec que les localitzacions en aquest sentit conviden molt al poder anar i poder passejar una miqueta per l'horta i conèixer un poc més de prop el vostre treball, no? Un poc en acostar a la gent al vostre ambient. Crec que això a mi personalment me sembla que està molt ben plantejat. Bueno, doncs si n'hi ha alguna veu aixina mitjanament autoritzada, com pot ser la teua, que ho veu en aquest o compartís el plantejament, doncs, mos anima a continuar un poc en aquesta línia, no? Encara que les coses, quan són un poc singulars, especials, sempre tenen un cost afegit, no?, d'esforç. L'esforç sí, l'esforç que s'ha de fer és enorme, però crec que aquestes coses són qüestió de temps i a poc a poc jo crec que s'aniran veient resultats. Richie, per què no ens ensenyes una miqueta l'horta que tens per ahí tan xula? Que ens dones una miqueta d'enveja i volem veure-la. Vale, pues, crec que és per així, jo és que no me ves massa bé, però crec que per així apareix una alqueria, ¿vale? Ahí, no? Sí. Ja que estem en l'alqueria, imagine que la gent que ens pugui estar seguint coneix un poc el que són les alqueries i que és la construcció típica de l'horta. En el cas, l'alqueria que estem veient és una alqueria que mira cap a València. Si se fixem, normalment les alqueries miren cap a l'est i això ens està donant unes indicacions del moment de construcció de les alqueries i de quan estan datades, no? Aquestes alqueries i un poc del tipus de construcció. En aquest cas, com vos dic, mira cap al sud. Això és més indicatiu que és l'alqueria més antiga i és l'alqueria del segle XVIII. ¿Vale? Seria una alqueria feudal, de quan en l'horta n'hi havia senyorios feudals
i en tot el senyorio n'hi havia moltes faneques, molta terra rodant, la qual treballaven pues, els treballadors que tenien els senyors. Val? Bueno, coincidís això, però ja que ho teníem així tot el temps en primer pla, pues, ho volia compartir. ¿Vale? I en tot el que són les alqueries està l'horta, evidentment. I en tota esta, pues, si giréis un poc la imatge, m'imagino que se veurà un poc l'horta. No sé si s'ha après per ahí, si se veu, si me podeu anar dient. Veiem un cotxe, veiem un camp en primer pla, una carretera i un altre camp. Què exactament? Què n'hi ha plantat ahí exactament? Vale, pues acompaño un poc. Vale. Jo és que com no me veig, no sé molt bé el que estic assenyalant. Vale, pues és una... Si vols. Com? Que el que pots fer és girar... canviar de càmera. Vale. Vale, a veure... I així no veuràs el que estàs... Ah, així, perfecte, genial. I a més se veu molt millor. Vale, perfecte. Vale, pues, bueno, lo que esteu veient ara són un poc els camps que n'hi ha rodant. Me comentaves que veieu un camí, que és un camí d'horta, que dona accés a diferents camps. Ahí podeu veure una altra alqueria, en segon terme, que si se fixeu, l'orientació és distinta, ¿vale? I això és cap a l'est, el que vos comentava abans. Bueno, pues... És Porça Playa, si no m'equivoco, veritat? No, el que se veu darrere d'això seria el nucli de Roca. Ah, bueno, vale, sí, però... La platja, si giren per la càmera, entre les palmeres, l'alqueria que té les palmeres i l'alqueria on està l'hivernacle, imagine que podeu veure-la, a veure si... Ah, vale, ahí, entre i esta de ahí, el que queda allà al mig, m'imagine que arribeu a endevinar unes torres, aixina de colors, grandotes, això és a platja. Vale. Disculpeu. No se veu, des d'ací no s'aprecia. No s'arriba a apreciar. Vale, pues, bueno... No, però bueno, sí que és això. El que estem veient són creïlles, no? Richie, si no me falla la vista. En primer terme, creïlles, sí senyor. Vos enfoque la mata. Suposo que, bueno, segurament tota la gent que puga estar per ahí seguimos ha vist una mata de creïlles i la coneix. No te penses. Bueno, pues per qui no ho hagi vist, el primer moment. Això és la mata i la creïlla és un tubercle, per tant està baix de terra. Anem a veure si tenim algo de sort i podem endevinar o traure... Una miqueta pronte, no? La millor encara. Com? Que igual encara és una miqueta pronte. Sí, però igual ja tenim alguna credelleta misqualla per ahí. Mira, sí. Sí, ja n'hi ha unes creïlles ahí qualletes. Les vaig a pelar ara en el dit perquè la terra està a veure. Sí. ¿Se veuen ahí? Les podeu veure? Sí. Vale? Vegeu que ja... Un tamany prou bo, Bueno, ja s'ho podrien menjar. Ja són, vamos, més que un ou de gallina. Ja tenen un tamany que no està mal. ¿Vale? Pues bueno, la mata de la creïlla i baix el tubercle, que és la creïlla. Enguany anem una miqueta de retras perquè en tanta pluja també va afectar els creïllars, ara ha afectat la plantació d'estiu. Anem una miqueta bojos. Sí, enguany la veritat és que les pluges aquestes que n'hi hagueren cap al gener per a les plantes vingueren relativament, per a les plantades relativament mal. Especialment els camps que havien planta de xufa, perquè, bueno, al collir la xufa la terra se queda molt prima, és com que garbelles tota la terra. Sí. Entonces, al ploure no entra la saó. La terra se queda humida i banyada molt de temps. I a l'haver sembrat la creïlla i estar en humitat molt de temps, la creïlla s'acaba podrint. Què ha passat? Que molta gent se dona pressa per plantar abans de les pluges i que després totes aquestes plantades s'han llançat a pedre.
Entonces, n'hi ha hagut molts creïllars, però molts. N'hi ha hagut gent que potser plantava 50, 60 fanecades de creïlla i ha tingut que llevar les 50 o les 60 perquè se li han llançat a pedra. Conforme més alboralla, pitjor, perquè la terra és més prima, és més fina. Entonces, el problema s'ha incrementat. És bona per a la xufa, però després pot donar estos problemes. Sí, sí, sí. Clar, si no n'hi ha coses que siguin redones i perfectes per a tot, no? N'hi ha condicions que te poden anar millor per a algo determinat i altres que no te van tan bé. Entonces, sí, ha sigut un poc el problema d'enguany, no?, en les creïlles. Per així veureu que, bueno, si la vista quasi que se mos perd, no?, entre els creïllars. Allà més cap al fondo se ve un carxofar, però, bueno, creïlles... No per apreciar-ho des d'ací. No arribeu, no? Bueno, pues jo vos ho conté. Bueno, Richie, si vols contar-nos alguna cosa o si algú que ens està seguint vol preguntar alguna cosa, que aprofite ara. Vols afegir alguna cosa més del que hem parlat? Bueno, més que parlar jo, que està parlant tot el temps, sí que m'agradaria millor que me contareu vosaltres pues, com esteu vivint totes aquestes setmanes, aquesta situació, a nivell particular, a nivell també reflexiu, a nivell d'encaixe de lo que és, bueno, en aquest cas parlem de l'horta, però podríem parlar de qualsevol espai d'horta tradicional o de cultius, sí, cultius tradicionals i de lo que és la gent que està produint. I, bueno, un poc, si vos ha donat a fer-vos certes reflexions, a canviar un poc en l'escala de valors o de prioritats on posem les coses, si, no sé, compartir un poquet i així vos escolte jo també, no? Bé, bueno, personalment nosaltres, pues, com Horta Viva, des del 10 de març, des d'abans, inclús de que es declarara l'estat d'alerta, que no treballem, evidentment estem en un cese d'activitat perquè nosaltres per llei no podem treballar, no podem eixir al carrer, la gent no pot eixir al carrer, no es poden fer visites turístiques. Tenim una situació complicada en el sentit que va ser segurament dels sectors que més tarden en reaccionar o en recuperar-se perquè, evidentment, ara la gent que pot anar en grup i hi ha que prendre certes mesures. I com bé dius, és un període de reflexió, per a tots i bueno, ens fa pensar molt en la vida que portàvem, en valorar més els xicotes detalls, en pensar que potser no necessitem tantes coses. I bueno, pensem també que, pensant en l'horta, crec que ha fet en general valorar moltíssim més el treball dels llauradors i llauradores, com ha fet el de les caixeres de supermercats, dels repartidors, de tota la gent que està treballant i fent feina per tots. I jo el que espero és que tot això ens servisca d'alguna cosa, que quan tot això passe no se'ns oblide tot i tornem a fer exactament el mateix que fèiem abans. No? I bueno, esperem també que siga una oportunitat per a l'horta, una oportunitat per a que la gent tinga ganes de visitar espais oberts, com pot ser l'horta. Tenim així que s'està fent des de diversos ajuntaments, des de Turisme Carraixet, perquè la gent vingui a visitar l'horta, els pobles de l'horta, que tot això d'alguna manera repercutisca en vosaltres, en els llauradors, que la gent vagi als mercats, com és el mercat de la Terra de Roca, com pot ser el mercat de Godella. I bueno, esperem que després de tot això hi hagi la major consciència, que la gent tingui més ganes de conèixer els productors, els xicots productors, tant de l'horta com d'altres llocs, que m'ho esteu tenint més complicat ara en aquests moments, però que esteu ahí treballant per a tots. I gràcies per esta passejada que estàs fent-nos ara, que és xulíssim. Bueno, és que sí, m'ha quedat en la cosa esta de que estàveu en casa i tancats i volíeu veure l'horta
Ja que no teniu ocasió i, bueno, ja que jo sí tinc l'ocasió de poder mostrar-vos-la, pues, fas un panxet i, bueno, quasi que a lo millor en un poc d'imaginació podeu sentir esa glors, la humitat de la terra banyada i l'airet en la cara i la tranquil·litat, no? Que, mira, això segurament... Que envidia, mos diuen per allí. Sí, no? Això anava a dir, que segurament algú pues hasta puga tindre una enveja insana, però jo aquests dies el poder viure els espais d'una altra manera, com els havia viscut des de que estic en este món, Espera, també... Richie, disculpa. Abans d'anar-te'n d'ahí, ensenya'm algunes favetes, no? Si no m'equivoco, això és un favar que ja està una miqueta vell. Primer termini, en primer pla, teniu les faveres i un poc més darrere les carxoferes. Bueno, com vegeu ja són plantes, són cultius més bé d'hivern i estan arribant pues, als últims moments, no? Ja de la seva estacionalitat. Si te fixen les faveres, pues ja el que és la fulla comencen a estar ja enmotejat, les vaines també. Sí, exacte. Estan omplint-se de rolla i damunt les puntes, en la humitat i l'oratge d'estos dies, pues també s'acaben podrint per ahí. Val? Bueno, les faveres... Bueno, per a carxofes, com està fent un oratge relativament agraït, relativament normal de lo que seria una primavera, que ja quasi s'hem oblidat així, de lo que són les primaveres, no és tan mal. No és un any bon de carxofes. A veure si podem veure. Bueno, pues així teniu un poc les carxoferes, ¿vale? Sí que n'hi ha pues, algunes, no sé si vegeu esta primera, que sí que se queden mascarades ahí, però això és per la humitat. Passa igual. Sí, i entonces se queden ahí marcades. Però, bueno, com vegeu, les carxofes encara trauen molt de cardet, la carxofa està bonica, està preta. Bé, o sigui, la carxofa en l'oratge que tinguem en febrer i estant en abril com estem, ja a mitjans d'abril, ja estarien en un altre aspecte completament diferent, no? Sent conscients de que és un cultiu, pues, això, més d'hivern, no? Que ja no és tan d'estiu. Bueno, pues ara ens toca ja passar al cultiu d'estiu, la vida continua. Exacte. I, bueno, esperem que lo que parlàvem un poc, no? Que la gent quan passa això que no vos oblide, que se'n recorde molt bé de la feina que esteu fent. I per la nostra part, pues, portar a la gent a conèixer-vos, a passejar per l'horta, conèixer els cultius, conèixer aquest paisatge tan xulo que tenim així. I bueno, pues, si vols afegir alguna cosa més, Richie. Bueno, no massa, en realitat. A lo millor sí que replegaria un poc les teues paraules d'ara, perquè trobo que sí que és important que reconeguem aquelles coses que són transcendents i no per generar més o menys riquesa deixen de ser transcendents. En això ja no parles no només de l'horta, parle d'altres feines i altres tasques que possiblement aquests dies s'han visibilitzat més i normalment no es visibilitzen. I, bueno, la tasca d'educadors com Hortaviva, com tu, Miquel, és fonamental a l'hora de fer-li arribar a la gent les persones que estem en el territori, que estem produint els aliments de manera, bueno, treballant, lluitant per a tindre una sobirania alimentària i lo important que és que sapigueu transmetre, vosaltres que esteu més en contacte amb la gent, bueno, pues lo important que és el tindre un llauraor, una llauraora de capçalera i el conservar aquests espais de producció
però Bé, pues, molt va per tindre aquesta autonomia, no?, que tan necessària és. sí, pues en ello estem i bueno, t'agraïm molt les teves paraules i t'agraïm també molt el haver participat en el directe, com també agraïm a Turisme Carraixer que s'ha unit a la iniciativa i esperem que, això, que molt pront vagi tot molt millor. Moltes gràcies, Richie. Bueno, pues no res, gràcies a vosaltres, espero no haver-vos avorrit en excés. Ni molt menys. Molt menys. Si vos ha valgut això de finestreta per eixir un poc de les realitats que molta gent esteu vivint i agarrar un poc d'aire fresc, genial, no? En això ja hem complit, jo crec. És un poc ara mateixa, és el màxim que podem fer, no? El poder fer aquestes connexions, el poder veure l'aire lliure i poder conèixer més de prop el vostre treball. Així que moltes gràcies per facilitar-ho. Nada, gràcies a vosaltres i així estem. Molt bé, Richie. Vinga, adeu. Una altra. Vinga, un abraç. Adéu. Adéu, adéu.